Hola, què tal estan? Estem ja en el mes d'abril, mes per excel·lència de la Setmana Santa i mes després d'ahir viure el pregó i la tamborrada de la Setmana Santa de Gandia, que dona ja com si el tret d'eixida, els actes més importants i a la recta final que encarem per a esta Setmana Santa. I volem seguir parlant de tot el que ens espera en les pròximes setmanes, que podran veure així també en directe en Telesafor, igual que vam tindre ahir aquesta missió de ser pregó i de la tamborrada. I qui millor que per a parlar de tots els que ens espera els pròxims dies que Emili Ripoll, president de la Junta Major de Germandades de la Setmana Santa. Benvingut. Moltes gràcies a vosaltres, no?, per continuar donant difusió, no?, a esta Setmana Santa, de moment de reencontre, no?, després de dos anys i mig de pandèmia en el que comencem ja en els actes. Sí, comencem. Ja teníem moltes ganes. Serà després de tres anys de no tindre aquests actes, com a tal, de viure-los en el carrer, perquè hem tingut actes, recordem, en espais religiosos, però serà el moment ja de dir, per fi, si ara podrem disfrutar-ho tots. El 2019 es va ploure, no?, a partir de Dijous Sant, sí. I, evidentment, una part llarga de la Setmana Santa no es va poder celebrar, no? Sí que és de veres que els altres dos anys celebren la Setmana Santa des de... Uno en casa, i els altres en les parròquies, no? Van fer una Setmana Santa diferent, no? També tornant als orígens de lo que és la Setmana Santa, que la Setmana Santa naix de les parròquies i es traurà al carrer perquè la gent visualitza, no?, i d'alguna manera d'evangelitzar. I enguany ens trobem ja en la Setmana Santa en la normalitat pràcticament extrema, no? Pràcticament farem tots els actes. Tenint en compte, clar, les mesures que sanitàries, de mascareta i tot això, quan hi ha aglomeracions de gent, però pel resto serà una Setmana Santa normal. Hi ha moltes novetats que anirem comptant poc a poquet conforme parlem. Sí. Anirem comptant. Comencem per una novetat, que era la d'ahir, que era celebrar el mateix dia el pregó i la tamborrada. Quina valoració fa d'aquest primer acte important, diríem, els actes ja fa setmanes que no han parat, però ahir era un poc el dir la recta final dels actes més importants. Els actes d'ahir són els que donen començament, no?, a la Setmana Santa, és la crida al carrer, no?, la crida al carrer dels tambors, perquè un poquet el que volíem escenificar, no?, si s'ha cridat al carrer a totes les celebracions que anem a fer de processons i tot el carrer, i també s'ha cridat del pregó per part d'en Arturo Ros, que s'ha cridat la reflexió, no?, a saber tot allò que anem a viure en la Setmana Santa a banda de les processos, no? El cofà de cristià té que saber el que està traduint al carrer per a manifestar millor, no? I pensa que en el pregó ahir don Arturo va estar excepcional, no?, en les preguntes que es feia i en les reflexions que es va dir, no? Quines paraules destacaria més? A veure, destacaria molt l'inici espectacular, no? A qui em buscais? A qui em buscais? Perquè nosaltres, cofrades, també tenim que fer-nos aquesta pregunta, no? Què busquem? Què busquem en la Setmana Santa i on volem arribar, no? I també hi va parlar de dues paraules molt, molt boniques, no? L'amor i l'esperança, és a dir, són moments de tindre molta esperança, no?, i de tindre l'amor, que significa el poder ajudar aquelles persones que es necessiten, no? I són dues paraules en l'època que estem vivint, en tots els conflictes, tot el que passa de la pandèmia i els conflictes bèl·lics que hi ha arreu del món. Pense que els cofrades d'estar molt conscienciats i continuar treballant en aquesta línia que continuem, no?, d'ajudar a aquells que ho necessiten. Les paraules que eren la reflexió de l'època que estem vivint, perquè encara que el que diem al principi, les restriccions són mínimes, però no hi ha que oblidar que estem, no, a l'any passat, i sobretot ara també estem immersos en aquesta guerra. La pandèmia, és clar, quan parlem d'una celebració, evidentment el que volem és celebrar, no?, però jo penso que ha portat socialment molta, i econòmicament a molta gent, molts problemes, no?, i evidentment el conflicte d'Ucrània encara més, no?, per lo conforme ho estan passant ells i per lo que està afectant a l'economia. Nosaltres ens intentem de ficar a disposició d'aquells que ho necessiten. El nostre col·lectiu ha de ser així, i és un col·lectiu que tenim que ajudar, no? I ahir ens convidava molt a això, no?, a aquesta reflexió, a aquesta viure la Setmana Santa com cal, no?, i també aquestes paraules que van agradar molt del final, no?, que en el ressuscitat ho podem tot, podem canviar la història de les coses. Parlàvem al principi, quan hem començat, d'aixòs tres anys que fa que no visquem la Setmana Santa plenament, primer per la pluja a partir de Dijous Sant, després per la pandèmia. No oblidem que enguany serà el primer any que es podrà viure amb normalitat, que la Setmana Santa de Gandia és festa d'interès turístic nacional. És algo molt important que no deguem deixar passar de banda, perquè ho van celebrar molt quan es van fer aquesta declaració. Però ara no ens oblidem que és el primer any que ho podem viure amb tota aquesta intensitat. Feixeré coincidències, no? Perquè en compte que va ser el 3 d'octubre, no?, la festa del nostre patró, Sant Francesc de Borja, en l'any 2019, que serà l'any de la pluja. Després hem tingut dos anys, ara arrenquem una Setmana Santa nova i justament en l'any jubilar de Sant Francesc. Sí, és que és una coincidència també. És una coincidència que
que realmente hem de manifestar, no? I volia comentar-la, però que sí que és de veres que la Setmana Santa no ha estat parada durant aquest temps. La Setmana Santa ha estat treballant, no? Les cofradies han estat treballant des de la Junta Directiva de la Junta Major també, en aquesta responsabilitat de dir tenim una festa d'interès internacional i així no s'ha de parar. És a dir, el que hem de fer és millorar, no? Perquè això ha de ser un al·licient, no? I aquest premi o aquest reconeixement que es van donar, igual com també fa poc, és d'enguany, en mes de novembre, es donaren el Premi a la Cultura per part de Foment Agricultura i Comerç. Tot això es deu de motivar a continuar treballant més. I, de fet, hi ha moltes novetats enguany, hi ha imatges noves. Sí, fruit d'aquest treball és de que no ha parat, que dia vostès, pues, tot el que podem veure, que s'han preparat molt les germandats en molta intensitat també per a aquest any, per a aquesta represa. Sí, el que està clar és que aquests dos anys ens han portat a moltes reflexions, no? Reflexions internes, de veure què som i on anem, no? Com parlàvem ahir també en el pregó, i ser reflexions clares de què és la Setmana Santa i on vol arribar la Setmana Santa. I després, què podem aportar també a la nostra ciutat? I realment el que podem aportar és fer una celebració Setmana Santera de qualitat, no? De qualitat que ja la tenia, però que entre tots l'han de millorar. Evidentment, ha sigut un treball magnífic, no?, de les 18 germandats de la ciutat que han estat ahir treballant per a millorar tot allò que ja feien, no? Que hi feien molt bé. I que feien molt bé. Però per a donar-li aquest esplendor, dia a vostè, novetats i molts actes nous, comença per alguns, voldria destacar aquest pues, acte que tindrem enguany de les últimes mirades, de la Dolorosa i del Cristo Yacente, un acte molt, que s'ha preparat també molta consciència i molt bé per a que puga lluir molt. Sí, la veritat és que el que comentava, no? Les germandats i aquest acte que es tenia que haver estrenat l'any 2019, a l'any 2020, perdó, i no va poder ser, no?, perquè la pandèmia ho va aturar, no? És un acte que estava preparant-se ja i la veritat és que l'han treballat molt bé, però també hi ha que destacar les noves talles que s'han fet, no?, les de la imagineria, és a dir, la germana de l'FOMO ha fet un esforç grandíssim fent la seva verge. La verge de la sang. La verge de la sang, té un títol més llarg. Sí, col·loquialment con la coneguem. La verge de la sang, no? També el Sepulcre va fer una nova penitencial, una nova professió, en la seva rèplica que han fet del Crist del traslado, Crist jacent del traslado al sepulcro. La flagelació també ha fet un moviment, no?, en adelantar l'oro i que el Cristo de la columna, tota la columna, estiga portant perdones. La Santa Cena també tenia un encontre, una oració en la soledat que tampoc va poder fer el 2020 i serà un guany el primer any que la faran. I han anat reformant tot, perquè això s'ha donat temps de treballar-ho i de polir-ho més, no? I també una novetat que tenia que haver sigut el 2020 és que la Germandat de les Angoixes, que normalment processionava soles pel seu barri de Corea, arribarà al centre de la ciutat. Vull dir que hi ha moltes novetats i pensem molt, bueno, també el d'ahir, l'ajuntar tan borrada i pregó també és una novetat en el que volíem donar inici a la Setmana Santa a les dues vessants, no? Tant la de carrer com la de les parròquies. Jo que estem treballant... Aquests dos actes conjunts que se van celebrar, la valoració és positiva per a continuar que l'any que ve puga celebrar-se conjunta. Els ha agradat? No sé si els ha donat temps a valorar-ho després d'un dia intens. Jo la meva percepció personal, perquè no he tingut temps de... jo crec que sí, personalment jo vaig veure molta afluència de gent. Tant un acte com l'altre, i el que vol dir és que la gent estava en gana de veure-ho, no? I si damunt ajunten els dos actes, pensem que va donar més realce tant a la tamborrada com al pregó. La tamborrada estava a l'Escola Pia de Gom a Gom, no? I també del pregó dir que no cabia ningú més des de l'església, no? Entonces, si miren per aforament de gent, evidentment, és un encert, no? I com en tot, tenim que continuar treballant per totes aquelles que fem, pues, intentar que arribin més a la gent i fer-les millor sempre. Parlàvem d'aixòs actes, d'aixa imagineria. Tal vegada la gent no posa en valor la qualitat d'aixes imatges que tenen les germandats en la Setmana Santa de Gandia? Jo penso que no. Jo penso que n'hi ha que eixir, n'hi ha que eixir d'ací i veure altres Setmanes Santes, no? I així es donaria en compte del valor artístic que tenen la nostra imagineria de Gandia, no? Té una qualitat impressionant con respecte a moltes del que hi ha per ací al voltant de la Comunitat Valenciana i d'alguna part d'altres zones, no? La qualitat de la imagineria de Gandia, per la seva expressivitat que té,
performe, la seva proporcionalitat que té, els escultors que han treballat així a la nostra ciutat, és una imatgineria de les més valuoses que pot haver a la Comunitat Valenciana i molta part de l'estat espanyol. Sí, sempre es busca grans artistes per a portar aquestes noves imatges, sí. Per a fer aquestes noves imatges, perquè és el que diguem, és la qualitat que la gent deu d'apreciar al carrer i que estem tindrem aquesta oportunitat. El que sempre ha fet Gandia és tindre imatgineries de qualitat per aportar qualitat a la Setmana Santa. Perquè n'hi ha que sumar, però n'hi ha que sumar qualitat. És a dir, nosaltres entenem que n'hi ha que anar creixent, però creixent en qualitat, perquè a vegades la quantitat... No ho és tot. No ho és tot. És a dir, sempre n'hi ha que anar treballant. És a dir, ara mateix podem parlar de la imatge, de la nova imatge, no? De la Verge de la Sang, que està feta per Javier López Espino, no? Un escultor reconegut a tot l'estat espanyol. No? Un imaginer de Còrdoba que ha vingut a Gandia a fer una imatge. Expressament per a... Després podem parlar d'imaginers que han estat així, com Ricardo Rico, que és d'ací de la ciutat, com Miguel Ángel Casany, com Antonio San Juan Villalba. Jo, la imatgineria de Gandia és una imatgineria molt rica per qui l'ha fet i per l'expressivitat que té. No podrem veure tota aquesta imatgineria dins d'uns museus, però sí que enguany, l'any passat van tindre una xicoteta exposició on van veure moltes coses de les 18 germandats i enguany es repeteix una versió pareguda, sí. Que estrenarem esta setmana en l'espai de Fira Mercat. Què podrem trobar allí? Pues allí podrem trobar, veurem les imatges, però es veurem en uns rollers, no? Perquè evidentment no mos caben. Però sí que és veritat que d'alguna manera tornem a mostrar la nostra Setmana Santa en les vestimentes, en la imatgineria que estarà en fotos, en cartells de la Setmana Santa i una xicoteta explicació del que és la Setmana Santa, no? La història de cada hermandat i així simplement agraeix per ara que la gent acudisca, no? Igual que va acudir l'any passat. L'any passat ho feren per la pandèmia, però és una acció que ens ha ensenyat la pandèmia, que sí que continuarà, hem de continuar mostrant la nostra Setmana Santa a banda de el que fem al carrer, no? Perquè així ha també l'oportunitat d'aquella gent que potser no pugui arrimar-se a la professora del Divendres Sant, que és quan es pot veure tot, que pugui conèixer tota la nostra Setmana Santa en una xicoteta exposició. És un aperitiu previ a tots aquests dies per a que puguis entendre millor i rebés aquesta explicació per a després poder viure-ho en el carrer. És un poc la idea, que la gent ho conega, no? La gent es conega i es conega abans de començar, encara que comencem el Divendres de Dolors, de començar aquesta Setmana Santa, no? I que es motive a vindre. Perquè nosaltres esperem molta afluència de gent d'esta Setmana Santa, que té moltes ganes de celebrar. De celebrar. Celebrem la Setmana Santa com cal i estiguen al carrer, no? I el que no pugui estar al carrer, evidentment. Pues podrà seguir-ho en directe per Telesafor. Gràcies a vosaltres, Telesafor podrà seguir la majoria d'actes que farem enguany en la Setmana Santa. Sí, sempre estarem del costat de la Setmana Santa, quan vore ahir ja estarem també este diumenge de Rams. Voldria centrar-me també, no sé si considera, encara que tenim molt el que comentàvem, la imatgineria i molts actes molt simbòlics, li falta alguna cosa a la Setmana Santa de Gandia? Tira en falta algun acte o algo que voldríem sumar i que fins ara no ho han posat en marxa? Jo penso que la Setmana Santa d'avui de Gandia està pràcticament completa en tots els seus àmbits, no? El que tenim que començar a treballar tots conjuntament, no? Fer una força comú en donar a conèixer-la. Jo penso que la Setmana Santa és la desconeguda per a molta gent de la ciutat, gent de la comarca i gent de fora, no? I penso que és un repte que tenim. I l'altre repte que tenim en la nostra Setmana Santa és la gent jove. La gent jove, sabeu que fa poc, perquè ho hem contat ja en premsa, començarem a treballar una comissió d'acció social, no? La comissió de joventut és la que volem que els joves s'involucren en la Setmana Santa, no? Que siguin ells els que ens diguin què necessiten per estar en el nostre col·lectiu, no? Perquè nosaltres ens hem deixat un poquet i la gent jove és molt solidària. La gent jove té ganes de treballar, de voluntariat, de moltes coses. I això ho podem fer a través de la Setmana Santa, no? Farem una reunió i ara només passa la Setmana Santa ens tornem a reunir amb ells per a que els joves també estiguin en companyia nostra, perquè entenem que tenim necessitat de que la gent jove estigui amb nosaltres. I també farem alguna acció més per arribar als més menús, no? Així que ja fem el concurs de targetes, però estem treballant en algunes accions més. Això deia jo que com a conjunt la Setmana Santa ho té tot, pràcticament, però sí que necessita d'alguna manera involucrar a més gent i sumar. Exactament.
En aquest treball conjunt del que parla, quina és aquesta col·laboració entre la Junta Major, les Germandats i l'Ajuntament de Gandia? La col·laboració ara és màxima, no? Estem treballant conjuntament les 18 germandats en companyia de la Junta Directiva, que som els que estem a la disposició de les germandats per a fer tot allò que necessiten i intentar coordinar tot. I de l'Ajuntament podem dir que fins ara ens ha recolzat en pràcticament tots els actes que fem i en totes les accions que volem fer. La veritat és que no podem tindre queixa, no? Si de cas alguna coseta que podríem anar parlant del temps, perquè tu ho has dit abans, no? No es pot veure la nostra imatgineria durant tot l'any. I és un repte que hem de tindre per a que aquesta imatgineria es pugui gaudir, no?, durant tot l'any. La gent que es visita, perquè parlem de Gandia 365 dies de turisme, de moltes coses, sí. I entenem que, com hem parlat abans, tenim una imatgineria molt rica i tenim una història molt rica en la Setmana Santa que ens agradaria mostrar-la. Estem reclamant algunes dependències per a poder ubicar un museu on poder viure. Pues 365 dies a l'any, tota la Setmana Santa. Jo penso que és bo per a la Setmana Santa, perquè quan parlem de donar a conèixer la Setmana Santa, que només la podem donar a conèixer durant els dies de Setmana Santa, la podem donar a conèixer durant tot l'any. I, evidentment, és necessari, no? I quan parlem de què ens falta, pues sí que ens falta poder-la mostrar. I també seria un benefici a la ciutat, perquè una ciutat turística com la nostra, quan més museus, més coses tinga per a visitar, entenem que li ajuda, no? A aquest sector econòmic de la nostra ciutat, que és eminentment turística, no? Seria també com un reclam de cara, pues, a lo millor la temporada alta que vivim en l'estiu, que la gent tinga aquesta oportunitat de veure en un museu com és la Setmana Santa i que puga després tornar en el mes d'abril? Evidentment, qualsevol cosa que tu puguis mostrar, que la puguis mostrar en estiu, que faci que la gent torni, és un reclam per a la nostra ciutat i és bo per a la ciutat. Jo que al final és una cosa que hem de tindre clara tant els sectors polítics com la Setmana Santa, no? Per això dia jo, si treball conjunta, ha de ser de tots, perquè la Setmana Santa és dels cofrades, però també és de la ciutat. Sí, al final és la ciutat la que ho disfruta. La que ho disfruta, no? Nosaltres la treballem, la posem en valor, la traguem al carrer, però la ciutat la que ho disfruta. I llavors ha de ser una cosa conjunta i un treball entre tots. Junta Major, directiva, germandats i sectors econòmics de la ciutat i els polítics. Pues des d'ací ja ens sembla aquesta petició, a veure quina possibilitat n'hi ha en el futur de reprendre aquest objectiu que té. Sí, són temps difícils, segons hem comentat abans. L'economia no està per a moltes coses, no? I més després de la guerra, del conflicte d'Ucraïna, en el que estan havent els problemes econòmics, però bueno, és un repte que tenim ahir i que si no és a curt termini ha de ser a mitja termini. I tot el que siga sumar en benefici de tots. Que hem d'anar sumant per aquesta Setmana Santa, que com bé has dit, està reconeguda com a festa d'interès turístic nacional, realment siga durant tot l'any. Durant tot l'any, 365 dies, com és la promoció turística que es fa de Gandia. Voldria preguntar-li també com veu a Mari Carmen Sarrió, que està vivint en tanta intensitat i amb molta il·lusió des del primer dia. Pues Mari Carmen és una persona excepcional, no? Que ho viu tot amb molta intensitat i està disfrutant seu moltíssim. La veritat és que és una bona cambrera, no? Una bona cambrera per al retrobament, no? Per a començar a treballar el torn aquesta Setmana Santa, perquè està vivint amb molta il·lusió i també sabia ella, quan estàvem parlant, que podria haver passat, perquè després de la pandèmia ningú ens atrevíem a dir anem a celebrar-ho tot com cal, no? I Mari Carmen era conscient, no? Jo tinc que agrair-li molt que en aquests temps tan complicats Mari Carmen es tirarà avant per dir jo vaig a ser la cambrera guany de la Setmana Santa de Gandia. Només en això diu la seva calidesa, no? I la seva personalitat. És a dir, és una persona molt activa, molt present de la Setmana Santa, sempre disposta a ajudar als demés, i jo penso que té tots els requisits per a ser-ho, no? I està disfrutant-ho moltíssim. Moltíssim. Una de les coses que també posa molt en valor la Setmana Santa, hem parlat de lo de la joventut, és també l'acció social. Aquesta acció social que sí que la Junta Major la té tot l'any i que tracta, pues, sempre d'ajudar als que més ho necessiten. Sí, dels valors fonamentals de la
dels cristians es fa esperança i caritat, no? Nixa caritat, evidentment, hem de treballar les germandats com a col·lectiu religiós que som. Posem molt en valor i també tenim una comissió d'acció social treballant durant tot l'any per ajudar aquelles persones que ho necessiten. Col·laborem, perquè nosaltres al final col·laborem més que altra cosa. Podem arreplegar fons, podem estar en ells, podem arreplegar aliments, tant dels franciscans com el proventori, com altres col·lectius, com Càritas, que també treballem conjuntament en ells, que de fet també som una entitat con corazón en ells, perquè fem recaptacions per ajudar-los. I estem a disposició de tots aquells que es necessiten, perquè com la Setmana Santa és un col·lectiu gran que atrapa gent i que col·labora, sempre estem treballant en els socials per a poder ajudar a tots aquells que necessiten. Entenem que és necessària, i més en aquests dies que corren, i com a col·lectiu cristià han de continuar treballant en aquesta línia. En aquest treball intens que han fet tots, també voldria destacar que no sé si ha servit un punt d'inflexió també la pandèmia, però de cara a que enguany la Setmana Santa estrena una nova app, una aplicació, i es suma perquè no pot estar de banda de les noves tecnologies, però també és un crit per estar informat. Tenim el Passio, tenim la guia de processons, que la és molt buscada, per a no perdre's detall de tot, però en aquesta nova aplicació és un punt més per arribar a tot el món. Sí, però un dels reptes serà arribar, no? Arribar a la gent. És evident que el Passio és la dimensió que ha agafat el Passio de promoció de la nostra Setmana Santa, perquè l'enviem a tota Espanya, a diferents Setmanes Santes, arquebisbats, biblioteques, ja està ahí al carrer i tot el món està esperant-lo, no? I és un book insignia de la Setmana Santa, però a part de la guia, però la guia el millor és més local, no? Per a gent que està així... Per a que la gent no perga detall. Perquè si veu Setmana Santa, tot el món porta la seva guia a la butxaca, no? A veure quina professió me'n vaig a veure. Però el que hem volgut arribar en l'APP és que arriben fora d'ací, no? De tot allò que es vega i que algú li llama l'atenció i diu... Ah, doncs fa moltes coses a Gandia, me'n vaig a Gandia, veureu, no? És la immediatesa també de la notificació, perquè també t'arriba una notificació cada vegada que es fa un acte. I ara quan comencen, ahir per exemple marcava 15 minuts empieza el pregón. És una manera de tindre alerta a la gent, no? I la immediatesa de la informació, que les xarxes socials ho fan molt bé. La Setmana Santa ha de ser un col·lectiu renovat. Que treballa en tots els àmbits, no? I en aquest sentit l'APP pensem que ens dona un vot de qualitat en la informació, no? Que podem arribar a més gent. Més gent. Que la gent sàpiga que si està en casa i vol anar a veure una processó, sap que en X minuts comença. Exactament. Es dirà quan arriba Setmana Santa, el que la tinga rebrà notificacions cada 5 minuts. Pues ja sabem, l'app oficial de la Setmana Santa. Voldria acabar, Emili, proposant-li que faci una crida a tota la ciutadania per a que visca la Setmana Santa al carrer, per a que vagi a les esglésies, vagi a veure les processons, que no es perga cap acte, però sobretot a banda de la ciutadania, a tots aquells que ens visiten per a que vinguin a conèixer la Setmana Santa. Sí, jo en primer lloc volia dir-me a tots els cofrades, no? Dir-los que és un moment nou d'una nova Setmana Santa que anem a viure després de 2 anys i més, no? Que s'impliquen en les seves germandats, que estiguen treballant en companyia des que ja estan estat 2 anys i mig treballant i que continuem, no?, fer aquesta Setmana Santa gran en tots els sentits, acudint a les celebracions litúrgiques de les parròquies i acudint també a aquelles processons que farem al carrer. I a la gent que es visita, pues, que la ciutat és molt bonica, molt preciosa, té una platja espectacular, però n'hi ha moments que poden acudir a veure la Setmana Santa, no?, que gaudiran d'ella i que la veritat que veuran una cosa que no pensen, no? Que a lo millor no han valorat mai perquè no han estat tindre-la en vista. Eixe reconeixement que tenim com a festa d'interès internacional és per alguna cosa. I lo millor és que vinguin a veure-ho. I així no ho sabran de primera mà. Ho sabran perquè és festa d'interès turístic nacional, que no és qualsevol cosa. Que no és qualsevol cosa, no? I s'ha professor del Divendres Sant, que és una perfecta catequesis, no? De tota la passió de Jesús, no? Començant per l'entrada de Jesús en Jerusalén, en tots els passos, en totes les... tot el que va viure Jesucrist, no?, la seva passió, fins a arribar a la soledat, no?, el sepulcre, la creu, és a dir, no li falta detall, entonces la gent ha de vindre. Pues i també hi ha un moment especial en la Setmana Santa, que la gent, a lo millor és el gran desconegut, no?, el diumenge de resurrecció, que també retransmitireu per Telesafor, que és el moment d'alegria, no?, perquè sense resurrecció no n'hi ha res. No n'hi ha res, és l'alegria. És l'alegria. És que culmina aquesta... Exacte. És el moment d'alegria en el que es donen compte que no n'hi ha res irreversible. La resurrecció ens ajuda a continuar treballant.
Pues no me... No me queda Emili Ripoll, president de l'Ajuntament Major de Germandades de la Setmana Santa, que l'horatge ens acompanya, que per fi ja després de tants anys convulsos en l'horatge, en la pandèmia i tot, que puguem disfrutar d'aquest gran treball que fa l'Ajuntament Major i les 18 Germandades de Gandia, des d'ací donar-los enhorabona i felicitar-los. Jo espero que sí, que el temps ens acompanyarà, no? Encara que pareix que estem en primavera, pareix que sigui l'hivern, però bueno, jo penso que això canviarà. No? Això canviarà. I anirem. I, bueno, agrair-vos una vegada més, no? El tracte que teniu en la Setmana Santa a donar-nos a conèixer a tota la ciutat i aquella gent que no puga, per les qüestions que siguin, que no puguen acudir a veure-nos, que volen que vinguin tots, que puguen disfrutar de la Setmana Santa en sa casa a través del vostre mitjà de comunicació. Pues Emili, molta sort, molt de treball queda per davant, molts actes, n'hi ha que agarrar forces. Moltes gràcies per estar així en aquest estudi. A vosaltres. Pues a tots vostès. Ja saben que si no poden gaudir d'aixòs actes, no poden anar a veure-los en directe. Per Telesafor estarem oferint-los, però els convido a que vagin a conèixer la Setmana Santa. Nosaltres continuarem, com sempre, del costat de la Setmana Santa, de la Junta Major i de les 18 Germandats, apropant-los totes les notícies i tots els actes que facin. Els espero el pròxim dilluns.